col·lectiu Una Jordana de Martí Domínguez i Sánchez Silera. Este recull és el que va a fer-se esta vesprada, esta nit així, en l'altar del Carmen. Es trata d'un segon oracioner de la cofradía de Invidents que des de 1329 hasta 1848 van tindre la seva seu en l'antiga parròquia de la Santíssima Creu del barri del Carmen. Este oracioner, junt al Pigall, en castellà un lazarillo, que és el que van narrant la vida del sant a través de l'auca. Van acompanyats de Sibila. Sibila és una profetessa que també té molta tradició en la litúrgica valenciana de l'època medieval. Encara en els anys que estem, en la catedral de València, en les vespres nadalenques, se fa el cant de la Sibila. Pues esta profetessa és la que va ajudar a l'oracioner i al Pigall que van a representar el milagre i anar contant la vida del sant. Així que no els vaig a fer esperar més i seguidament, com us dic, els xiquets de l'altar del Carmen van a representar per a tots vostès el milagre titulat L'auca de la vida de Sant Vicent. Gràcies. No se sabe el milagro. Secretarias sagas. A tots els sants que tots són advocats dels pecadors i és la seva intersecció sempre grata a la Santíssima Trinitat. Amén. Hola! Que ja n'hi ha prou de xerrar-me i que hi ha disparats, parella. Al gra!
la història i les gestes d'un valencià universal. I he de dir-li que els del poble ja fa un rato que la guarden passant fred entre caixes. O començant en comanda, o els que volen actuar pillaran mig constipat. Que no preguen? Pues no era un velatori. Ja de ser paternostorius. Pues jo oït en la nostra confraria dels segons oracioners de la parròquia de la Santíssima Creu de Nostre Barri del Carme que Déu beneïsca sempre. És que sí. Sí, això també, però caldrà que algú se'n faci càrrec, que no caiga. Que si tomba per complet, no caldran benediccions. Sense altar i sense església, vostè, jo i este miracle no tindrem raó de ser. Dic que avui havíem d'anar a resar un velatori. M'ho ha dit Amparín, la sagristana, mentre s'enfilava el retaule de l'església per posar oli en la mineta. Que no, senyor paternostorius, i a nosaltres ens han criat els veïns del barri perquè contarem la història del pare Vicent Ferrer, perquè són personatges d'altres temps i van tindre l'oportunitat de conèixer la missió apostòlica, l'obra, els miracles, els sermons i la decisiva aportació d'aquell valencià universal. Sant Vicent, l'àngel i apòstol profeta que Déu té en la seva glòria. Redei, quina novetat! Està en la glòria des de fa només 600 anys i des de 364 anys com a sant canonitzat. Molt bé, Oremus, eres un xica picat. En el concurs de l'associació de dones participé tot el sant. Vols dir que fa més de 5 centúries que tu i jo estem morts i criant malves i que som ànimes en pena pagant per segles dels segles? Quin dilema! El verdader dilema el tindrà Déu el dia que vos crida els dos al judici. T'has de traure trellat de les vostres xerrameques. Romancers, a correr! Exactament. Els bons auguris i les bones noves, avui també les donaré jo. És el meu rol i missió pels segles dels segles, des de temps immemorials. Calleu-se, amb de fantasma, de gallina tinc la cara. Tu, ja que en vida no vam tindre el plaer de retrobar-nos, podríeu dir-nos qui sou? Soc Sibila, una guspira del temps. La profetessa que va cantar la ribera del Mesías i que intuí l'avenir de grans fets i circumstàncies del Nou i el Vell Testament. Estic ací per ajudar-vos a rememorar aquella part de la història del pare Vicent Ferrer, que no va viure el senyor paternostorius. Continua, Sibileta. D'això res! Estic ací per tirar una maneta, però vosaltres teniu de contar la història. Ja! I des d'un principi. Compte. Compta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara ja! Irreverent! Malastruc! Boniato! Sibila, ho sent. I jo no podrem contar avui res. Si estem morts, amb nosaltres s'ha perdut la nostra forma de vida. Què importa ja la tasca empresa pel gremi d'oracioners? Les tradicions o les fites valencianes perduren. Tinguen per protagonistes a gent culta i lletrada com era el pare Vicent, o a rufians tan anònims com vosaltres. Perquè sou art i part dels costums i la cultura d'unes classes populars, que amb el seu treball també van forjar la història. I per això, la vostra contribució perdura i perdurarà. De fet, molts miracles i llegendes que el poble va atribuir al Sant Dominic han arribat avui fins gràcies als vostres col·loquis, auques i raonaments. Així que si voleu guanyar-vos el pa, deixeu ja de lamentar-vos i desplegueu l'auca sobre la vida del sant, que el poble espera pacient per recordar vida i miracles del seu patró, per boca del propi poble. Molt ben pensat, Sibileta. Monsenyor, vaig a fer l'auca. A la cofradia encara en queden uns quants plecs sorpresos al portal de Valldigna. Els pengem d'una canyeta i quan acabi el relat qui ens es vulga, qui ens es compre i així no podem dormir a la panxa no planeta. No vaig a ser jo, parell.
He passat per la parròquia, nosaltres ja les hem arreglada. I jo he portat el corder i les canyes per a que les puguem penjar i ja porta les aules. Nosaltres hem dut unes quantes per a repartir-les. Veieu com tothom està expectant? Mestre, per primera vegada n'estic pagada de què fer. La Sibila m'ha disparat. Te'n nego que em sent els més importants dels comèdies de la llengua. A més, la Chelsi s'ha sentit lloc i no ha d'anar allà a buscar-la. Monsenyor, comença abans de que se'n vagi. Si cadascú es toma un xargo o una aguileta, calcule que almenys per 3 dies podrien sopar pa, culi i sal. En sacudes, Sibileta? Mai me podia negar. Per fer-nos de campanita i congregar el veïnat. Veïns del barri del Carme, a tots us vull convocar al vell mig d'esta placeta, que hi ha molt a celebrar. Enguany és any jubilat, i això no passa tota hora, passa cada 25 anys. I com fa 6 segles ara que falta el gran apòstol nostre, l'Església vol dedicar molts dels actes que organitza al Sant Pare Valencià. Voleu conèixer la vida d'aquell gran predicador? Veniu, veniu a la plaça i el senyor Pater Nostorius vos contarà amb tot detall, rodolí per rodolí, la intensa vida del sant. I tot ho farà de vegades. Només vos demana a canvi que presteu molta atenció i si vos agrada la història, es doneu un xavot o dos. En el carrer de la Maranada es troba el Pouet, tenen la casa pairal el matrimoni Ferrer. És família benestant, perquè Guillem és notari. La seua esposa Constança ara es troba embarassada. Cus mentre espera tranquil·la l'arribada d'un nou fill, però fets ben prodigiosos ves canviaran l'avenir. Se senten lladrucs de gossos en el ventre de la mare, que per alguns signifiquen que el nadó professarà l'ordre dels dominicane. Els fets molt promptes escampen pels carrers i pels corrals fins que la notícia arriba als prohoms de la ciutat.
Com és honor per a mi? L'Ajuntament de València, la padrina. Com pot ser? Els drets jurats se'ls envia per a traure en este dia de fila a Tostic Ferrer. Cavallers, és un honor que mai prou n'agrairé. Valencia, l'honor que té en esta ocasió és major. Però, com sap la ciutat que ha nascut mon fill, senyors? Bien, el Consell ja ho sap. Quin àngel ho haurà inspirat? No se sap, però en sessió que ha tingut aquest matí s'ha determinat que avui vinguerà esta comissió perquè prenga part activa València en tot el que s'organitza en casa. Pues que entre València en ma casa. Cavallers, L'entusiasme que s'hi regna per a tots és general. Les coses que refereixen i els preparatius que hi ha. En fi, estic convençuda de que algo molt gros va passar. I total, si bé se pensa, els segons de la ciutat, ja veus tu, és perquè ha nascut un xiquet. ¿Pero qué es? Tan pronto en el censo saber. Se equivocarán. Contan, que no voy a perder. Crec que no, ¿Y en qué se funde? en que tot el món ja ho sap, que aquest xiquet que portem avui mateix a batejar ja fa setmanes i mesos. ¿Has visto en toda la vida un entusiasmo tan grande? Quan et farà? Avui a les 6 en Sant Esteve. Uy, soné, ¿qué? ¿Ya arriba? Missió dolça com la ment tingut. El goig matutina en haver-me confiat fer de comar i padrina del fill de Guillem Ferrer i de Constança. Contenta d'ànima i cos, estic d'haver merescut l'honor que distingirà per sempre la casa d'en Carròs. Títol que il·lustra de ser i gloriós d'avui endavant perquè apadrina l'infant fill del notari Ferrer. Padrina pollosa, si on pot, ferrugosa, armeles són fills, llibrona de fills. Déu et passa bon cristià i et beneïsca, fill Déu. Este xic confia en Déu, que és el que més t'honrarà. I quin nom li posarem? El retorn de Sant Esteve, emperor, m'aconsella que Vicent, perquè vol dir vencedor. També em digué que serà sant i adalí dels valencians. Junt a Sant Vicent Màrtir, València tindrà dos patrons, i Vicent serà ells dos. El Senyor des de la glòria escolte a ese bon retorn i de València l'honor siga del xic la memòria. I al nostre fill Vicente, que ha de ser tot un sant frare, avui que el bateix celebrem, de tot cor li demanem que a València sempre empare. De goig el cor bategant, perquè vaig a ser padrina, en vore que tots aixina proclamen el xic per sant. Els que ara present estem, la casa d'on soc saber, vinga qui vulga convic, i per si acas no he dit, jo ronyosa no he de ser. Que siga fill del carrer, que en vindré no es descuide, però és precís que abans cride «Visca Sant Vicent Ferrer!» Visca!
Vicent, tens l'ull de valent. Tots esperem molt de tu. Jurats, veïns, el pare, la padrina, els assistents i jo també, com a mare. Més quan et miri i retire, em sembles tan menudet. Diuen que faràs grans coses, pel poble pla i pel Senyor, per la llengua i per la terra. I per a mi és un honor, però també és un gran pes per a un xiquet de Ronquers. Més quan et miri i remire, em sembles tan menudet. He fet molt, Vicent, fillet, tant que no puc dir-t'ho més. Però les paraules poc serveixen perquè els fets parlaran després. Més quan et miri i remire, em sembles tan menudet. T'estime tant, però tant, que encara que no m'entens, a Déu li pregue per tu el coratge necessari per fer tot el que has de fer. Més quan et miri i remire, em sembles tan menudet. Disfruta amb el teu somriure, quan ton instint innocent fa que et portes a la boca el teu provitjós té. Més quan et miri i remire, em sembles tan menudet. Menudet però gran home, més d'això ja en parlarem. Tu respira, menja i plora. Fes lo propi d'un xiquet, que la mare s'encarrega que ara no et falte de res. Descansa, Vicent, descansa. I ara és el nostre moment. Un partit propi de mare diu que ens separarem. Mentrestant, dorm, fillet meu, que encara ets ben menudet. Sonsoneta, vine ací, a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, Vicentet s'adormirà. Viatge Pau, germans. Jo vinc a dir-vos que el pare Vicent Ferrer s'acosta camí del convent. Quan? Ara, ell manifesta un desig. Recollir-se al seu convent de predicadors i, de pas, passar pel carrer la mà de la bona seva gent. Mare de Déu. Santa Llúcia, Sant Ramon. Mare de Déu de Roser. I el carrer tan brut. Donar-se pressa a netejar el carrer. Veïnes, mans a la feina. Deixem el carrer ben net i en alegria. Vos sorprèn molt rialleres. Vos avise que el pare Vicent s'acosta al camí del convent. Ui, fica, que ja està eres. Ja ho sabem, però s'està netejant el carrer. Xiques, perdoneu, però jo també vos tiro una maneta. A la voreta del mar, a la voreta del mar, hi ha una doncella, hi ha una doncella. Mireu, xiques, Sant Vicent Ferrer. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! Ja som al carrer del mar, Fra Lluc. Dio, no calia. Tantes voltes nit i dia. Us l'he sentit evocar. Què diu, Fra Lluc? Tan
pegat estic encara a la terra. El soldat, vale, en la guerra també té fam i ansietat, que no us preocupeu, nen. Des d'este carrer dir puc que em sembla un trosset de cel. Tants que visqueren ací, ne tinc allà dalt del cel, que estic pensant que d'un salt el carrer també és d'allí. Ai, pare, quedes en este carrer, no dice València mai. Sí, pare, no se'n vaig a de València. Bona gent, en el món hi ha tant a fer. Així estan els meus amors. Els camins són aspres, durs, però hi ha molts blats madurs i són pocs els segadors. Esperen Segor, Morella, La Canyà, Perpinyà, i després Déu sap més enllà. L'hàbit meu és d'Oronella, però prepareu tisanes que vinc per llarg. M'escoltareu 7 setmanes, predicaré la Quaresma, passat del Calvari el dol, i la Quaresma aclarida, quan siga Pasqua florida, l'Oronella prendrà el gol. Les promet que el pare Vicent Ferrer passarà pel seu carrer i a tots vos vol beneir. Fra Lluc, anem al convent i lloem tots, coneixem, en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Mare, obra un fet extraordinari. Fes-nos ara un miracle. Sí, Brus! Un miracle? Què penseu? Fer espectacle de Déu? Hi ha algun conxo? Algun baldat? Sort un cec amortallat? No sabeu què demaneu i voleu dir? Que parleu mut? Que de sobte tinga un tort dos bons ulls? O voleu mort alçar-se de l'ataúd? Cegats per talls brillantors, no veieu l'estrella, el llamp, els ocells, el riu, el camp, que són miracles majors. Tingueu fills de mort de Déu i que amb tots siga la pau. No voliu un miracle? Poc obert al sarissar. Parlava i es veia fort i al mateix temps claritat. Estic plena de termenses i un punt de femeninitat. S'hem quedat sense paraules, tots muts com en un desert. Miracle? Què no veieu, valencians? El miracle es complís ara, per la Pasqua tots els anys. En els carrers de València, quan 6 segles han passat, el miracle som nosaltres, la xicalla dels altars, els miracles dels miracles. Què no sabeu, valencians? Quan les persones majors, tan plenes de serietat, consentiu que el nostre idioma el fem entre tots un drap i fins per lloar a Déu dels temples és rebutjat. Uns pocs xiquets de València pot ser que parlant-lo mal, però parlant-lo vos recorden de Vicent la santedat. I en nom d'ell lloem a Déu, i el lloem en valencià. I no és això un gran miracle? Què no veieu, valencians? Xiquets del barri del Carme, feligresos del Pilar, xavalers de Sant Valero, de Russafa, del Tossal, de Meliana, La Canyà, Xirivella, Mercat Colón, La Seu, plaça del Mercat, dels xiquets de Sant Vicent i del Col·legi Imperial. Xiquets, que sou dels mateixos carrers on Sant Vicent juga al voltant del seu poblet. Xiquets del carrer del Mar, nosaltres som el miracle que Sant Vicent ha deixat, el miracle dels miracles. Què no veieu, valencians? Estic molt contenta, l'hem vist tan prop. Quan vinga Pasqua Florida, així estaré. I jo. És el millor miracle que el sant ens ha pogut deixar. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca!
I se'n van anar a sa casa per a no tornar mai més? No, primer només deixar la ciutat amb el seu apostolat, que al damunt d'una burreta va convertir els jueus de la plana, els vots, el maestrat i de Múrcia i de Castella, que convertits els seguien en acte de penitència. Aquells que a Vicent seguien, els seus pens distribuïen. Les lustres fora de casa i el jurat el reclamaren per solventar els conflictes moguts per la vanitat. La vanitat va i ve, però no es deté. Va sentenciar el gran estadista i savi. Posar pau entre els llinatges més nobles de la ciutat, enfrontats en embolics, ben fet de voler manar. I va fer de nit sencer en el compromís de cas. Quan va morir sense fills, el rei Martí, l'humà. En la rivalitat entre els papers també se va decantar, per posar-li fi a una lluita que no trobava al final. Mentre resolia casos prodigiosos fets obrat, de sequera hi era un pobre, a l'altre d'una canà, i a un bon grapat afectats per la pesta va sanar. Metint en l'aire, germà, va dir-li un obrer de vila per evitar-li un mal va. De xiular als governadors la constància, fe i paciència, fundar el col·legi imperial, obra de beneficència. Després va patir de nou a Perpinyà i Occitània i va acabar en Bretanya fent servir la nostra llengua en els seus predicaments, intervencions i sermons, on, com els antics apòstols, va ser entès per tothom. Però un dimecres de cendra, esgotat pel seu quefer, la seva vida expirà. D'això fa ara 600 anys. Sí, era Vannes, on també és molt venerat. Quan era l'hora postrera, una devota duquessa volgué fer-li d'infermera i amb santa resignació va rebre l'extremació. Més quan era al llit de mort, tingué el seu últim record per al poble valencià, en el seu últim sermó. I el cadàver venerat, amb pompa, fou soterrat. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me caminha e restaura as minhas forças. O Senhor é o meu pastor, nada me pode faltar. Ele me guia no caminho mais seguro,
Saps com mi mogo passau i contagiano, eles me dão a segurança. O Senhor é o meu pastor. Bona gent, paciente meu, vaig a morir de seguida, però abans, en despedida, el meu cor a tots vos diu. De veres, tenia ganes de que aquest instant arribara. Només veig que alguns ploreu. No, ara no ploreu, fills de pares i altres gents. Què és la vida? Esclavitud. Què és la mort? La llibertat que mos du a l'eternitat en ales de la virtut. No feu cas de res del món i com a cristians honrats desprecieu les vanitats que sols enganyifes són. 69 anys complits, compte ja, que són molts anys, però més que els desenganys i els treballs que tinc patits. Pare, mai es desampare, i com a record final i per lliurar-nos del mal, quin consell es dona, pare? El consell que us donaré és que viscau sempre en pau, que temor de Déu tingueu i no perdeu mai la fe. Ai, valència del meu cor, el teu fill no t'ha oblidat. Dins de poc vaig a morir i com vosaltres sabeu, sent la voluntat de Déu content, la vull obeir. Adéu, bona gent, adéu, que el Senyor a tots sempre beneïsca. Ai, fills meus, arriba l'hora. Tingueu sempre este avís meu ben gravat en la memòria i qui vulga anar a la glòria que tinga temor a Déu. Senyores i senyors, bona gent, el pare Vicent Amor. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! La dansa del velatori. Vinga, xicons, a ballar, que és dansa, que avui és dansa, perquè amors un home sa. Al velatori acudixen els xiquets del nostre altar, que cada Pasqua recorden al patró dels valencians. A València, al ciel recorden clavaris i veïnats, i els xiquets que representen els miracles que va sobrar.
Senyores i senyors, han intervingut els xiquets de l'altar del Carmen en el següent repartiment. Xiquets del poble, Mireia Llop Chicote, Lucía Arcas Larios, Marta Loro González, Sol Sánchez Trinidad, Adam Sánchez Trinidad, Frayuc Marc Sánchez Agüera, Amparo Dama 3, Jara Miralles Soriano, Surat 2, Raúl Miralles Soriano, Surat 1, José Miralles Soriano, Peína 2 y Dama 2, Claudia Flores García, Peína 3 y Peína 4, Marina Escudero Banaclosa, Cársila y Peína 1, Carla Simarro Marfal, Olasa y Poble, Alba Albiol, Rosa y Dona 4, Sara Viñón Navarro y Surat 3. Duquesa y asistenta Candela Palanca Cajón. Casa Sur Guitar. Constanza Carla Oliver Díaz. Guillem Ferrer Rubén Arcas Larios. Sibila Aitana Miralles López. Paternostorius Rubén Hernández Rodrigo. Oremus Guille Villena Romero. Y San Vicente Guillem Borrego Monforte. Van a repartir un desauques para la Tonda Manchena. Yo no digo nada, pero está muy bien atada. Podríamos haber hecho la tarjeta y mira. Casi me vas a colocar la primera. Me veo que se Los niños que no lo saquen, por favor, los niños que no lo saquen. Esperad, que falta uno. Lucía, que vas a caer, ya verás. ¡Otra caja! ¡Para que
Foto, venga, foto. Vale, foto. Foto, chicos. Abrid. Estaba yo en el lado de tu hijo y le digo, sáltate el de Chiribello y no lo nombres. Y Marc estornuda. ¡Viva!